És important portar la dansa a les escoles, per una part, i Mapa de Ball és el que està intentant fer, no? Als nanos cada cop els costa més treballar el cos i d'una altra manera que no sigui un esport i l'esport que normalment practiquen. Si veiem a les escoles, als instituts, pràcticament tot és aprenentatge mental, no? Psicològic. Llavors, la part física es deixa per educació física, però a educació física hi ha poca part d'expressió artística. I clar, una cosa és jugar un esport, no? Que és més que necessiten aquí l'energia i va molt bé perquè ens dona molta vitalitat, i l'altra cosa és, amb molta sensibilitat, poder connectar amb el moviment. I clar, aquí la dansa ens ho dona. Bueno, porten moltes hores, aquí fan és molta acadèmia, llavors tenen assignatures que han d'estar sentats, escrivint, i aquí es deixen anar i es poden expressar. Parlen molt, les pantalles, els ordinadors, tot estem constantment amb molts inputs visuals, estètics. O sigui, en canvi, el que és el moviment intern, corporal, que és el meu cos, com decideixo moure'm, no? Per l'espai, tot això és una cosa que normalment no es fa. Els dilluns, que és quan teníem educació física, hem estat fent els meus companys i en Gaia, un professor que ha vingut a fer-nos ball, per fer un espectacle aquí al Teatre Jardí sobre distàncies i expressar-te ballant. Hem estat practicant coreografies de dansa contemporània, també hem fet peces de percussió corporal. Hi ha competències que els nanos han d'assolir que estan molt relacionades amb l'expressió corporal, i aquest projecte el que fa és una mica portar una disciplina com la dansa contemporània a les aules, i és cert que pels nanos en un primer lloc sempre els impacta, els sobta. Molt bé, sí, al principi fa vergonya, però després quan ja portes algunes ja no passa res. Fa vergonya igualment, però no tanta. I a mesura que el projecte va avançant i els coreògrafs van entrant en connexió amb ells, veuen que és una cosa que també els hi aporta molt a nivell de grup. Doncs bé, perquè és una experiència nova, vinguent de gimnàstica, i sobretot ha estat molt bé fer-ho amb els meus companys de classe i d'institut per fer més pinya i expressar-nos cada una a la seva manera. Una de les parts importants de la dansa i del treball amb el cos és també aquesta memòria del cos, que a vegades no es treballa tant, no? La capacitat de coordinar i aquesta intel·ligència que té el cos per dissociar-se i per recordar, i aquesta memòria de seguir una coreografia, uns passos, i sobretot anar amb la resta de companys. Hi havia coreografies d'instituts que eren conjuntes i altres com solos. Podien ser per parelles, hi havia malabars, balls, hi havia dues nenes que cantaven també. You're crazy and I'm out of my mind, 'cause all of me. És una edat en la que perden creativitat, perden cohesió de grup, guanyen vergonyes. Depèn molt de la persona, si ets tímid, no, et dona vergonya. Jo tenia companyes que li donava igual, però hi ha gent que no. Hi ha gent que té més facilitat per parlar en públic, mostrar-se. Hi ha gent que és més tímida. Hi ha unes vergonyes, hi ha unes inseguretats, hi ha un desconeixement una mica del que és tot el mapa de ball, tot el procés, però mica en mica, quan entren en connexió amb el coreògraf, que els va situant, els va ordenant, i sobretot la primera vegada que venim aquí al teatre, aleshores és quan ja realment agafen aquella percepció del que venen a fer i comencen a desinhibir la vergonya. De tantes classes i tantes repeticions ja amb els companys no feia vergonya, però davant de tota aquesta gent, donava una mica de vergonya, però ho podem superar fàcil. Jo crec que això cada vegada ho anem transmetent més, que és el procés i tot el que ells van visquent mentre ho van creant, i que del final ens surt alguna cosa i que han d'estar allà davant. La Marta ens va demanar que proposéssim passos i vam crear nosaltres la percussió entre tots. Els hi dius la idea i llavors ells comencen a trobar el seu propi vocabulari. Aquí la coreografia la creen ells des del seu material i amb una pauta que se'ls hi dona. És una mica simple, però
Ens vam inspirar en una pel·lícula. Doncs aquest any la proposta ens feia partíceps en alguna de les peces de tota la coreografia i doncs, en un primer moment els nanos doncs, dissenyen o plasmen unes fotografies i nosaltres el que fem bàsicament és afegir-hi uns sons doncs, amb diferents materials. Doncs l'espectacle es diu Umhlaba, que vol dir món en una llengua que és el Zulu, que es parla a Sud-àfrica. Llavors aquest món les coreògrafes ens el presenten en 3 distàncies. La distància llarga ve a ser els paisatges que no coneixem. La distància mitja, que tenim aquest món més proper de la família, de la classe, dels meus amics, i després un món molt important, que és el món personal, individual, Què és el que m'agrada, d'on vinc. Per això veiem escenes que estan soles. les seves habilitats, els seus hobbies i cada món interior, no? Diguéssim. Hem compartit aquesta experiència amb altres instituts i ens hem pogut conèixer més entre tots. Aquestes sinergies positives que es creen doncs, es plasmen després una mica a l'escenari, que és el que busquem també.